Per això t'he posat superacte. A més, si em sec, no... Bones, benvingudes i benvinguts a aquesta taula rodona on volem presentar un informe d'una recerca que hem fet sobre futbol femení i discursos d'odi a la ràdio esportiva. És una recerca que està en la convocatòria del Pacto de Estado contra la violència de gènere, del Ministeri d'Igualtat, del Consell Interuniversitari de Catalunya i de la Unitat d'Igualtat de la Universitat de Vic. Per tant, gràcies a totes aquestes institucions per la seva col·laboració per poder tirar endavant aquesta recerca i aquesta taula rodona. En els pròxims 55 minuts el que farem serà presentar una mica el que és la recerca i donar suport i arguments al que hem trobat en aquesta recerca amb la participació de dos periodistes convidades a les quals agraeixo enormement la seva participació, la seva vinguda a Vic. Són Laia Coll, periodista d'esports de RAC1, i Laia Bonals, periodista especialitzada en esports, en diversos esports, entre d'altres el futbol femení també, del diari Ara. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Permeteu-me que faci una primera presentació per iniciar explicant el projecte que nosaltres hem fet. Es diu Discursos d'odi, bàsicament discursos masclistes en la ràdio esportiva, però també volem parlar del tractament que es fa del futbol femení, volem parlar de la situació de la professionalització i d'aquest procés de professionalització que s'ha produït en els últims 2 o 3 anys en el futbol femení, i a partir d'aquí avaluar el que serien els discursos d'odi. Ens interessa molt aquesta atenció mediàtica que el futbol ha tingut en els últims 2 o 3 anys i totes les repercussions socials, culturals i esportives que això ha tingut. Per fer la recerca, amb la col·laboració de dos companys que en aquest moment que al llarg de la sessió podrem conèixer si arriben, seran el Xavi Iniesta i el Jan Frigola, que són professors també de la Facultat de Comunicació de la Universitat de Vic i especialistes en àmbits de futbol, en àmbits de professionalització i en àmbit de discursos. Per aquesta recerca nosaltres vam decidir escollir, la vam començar a principis del 2022, i vam decidir escollir les retransmissions radiofòniques i, en aquest cas, la retransmissió també per TV3 de la final de Champions entre el Chelsea i el Futbol Club Barcelona femení al maig del 2021. Consideraven que era un moment d'aquesta evolució, doncs era un moment que podia ser rellevant. Precisament Laia Coll va ser la narradora d'aquell partit, cosa que encara ens fa més il·lusió que estigui amb nosaltres. A partir de la revisió de la retransmissió tant de TV3 com de les 6 emissores de ràdio més importants de l'Estat, Cadena COPE, la SER, Onda Cero i Ràdio Nacional d'Espanya, i les dues més rellevants a Catalunya, com són la pública Catalunya Ràdio i la privada RAC1. A partir d'aquí vam fer una anàlisi quantitativa i qualitativa,
vam analitzar tots els discursos a partir del que nosaltres havíem treballat prèviament, en molts casos treballant tot el que serien això, quines són en la literatura i en la investigació internacional tot el que són els discursos masclistes vinculats amb l'esport. El que ens vam trobar és que, i això serà un spoiler, el tractament periodístic és molt professional i bastant rigorós. I excepte algunes piscines o alguns jardins, la resta va ser bastant professional i rigorós. I els que ens vam trobar va ser no tant discursos masclistes com discursos de reivindicació. Era un moment, i crec que això és com una punta en aquest procés de professionalització del futbol, com un element de sentir-nos, reivindicar-nos. En el tractament formal, el que ens vam trobar és que Catalunya Ràdio i RAC1 van fer una retransmissió especial, és a dir, els equips d'esports i els equips de retransmissions dels partits de futbol masculí van participar en la retransmissió dels partits d'aquesta final, amb la incorporació, com deien, d'algunes de més periodistes o d'algunes periodistes especials, alguna col·laboradora, tipus entrenadores de futbol femení o especialistes en futbol femení. I en el cas de les emissores espanyoles, de les emissores que emeten des de Madrid, el que ens trobem és com s'inclou aquest programa dins dels espais de carrusel. I, per tant, tenen alguna persona específicament dedicada al futbol femení, però bàsicament és el mateix equip que fan els carrusels esportius. Com deia, gràcies a les persones que estan fent possible aquesta taula redona i que han fet possible aquesta recerca, especialment en el dia d'avui gràcies a Víctor Palomar i a Toni Selles i als grups dels estudiants de periodisme que estan en la realització i com a públic, que espero que sigui participatiu i coreant i celebrant cada jugada, i a Xavier Ginesta i a Jan Frigola i a les persones que han col·laborat en aquest estudi. Iris Estrada, Anna Itxaguirre, i em deixaré 23, així que Guillem Marca. Per tant, conclòs aquest inici, ara toca presentar les convidades. Laia Coll i Laia Bonals. Laia Coll, celonina, periodista de RAC1, narradora de partits de futbol i handbol, narradora de la final entre el Futbol Club Barcelona i el Chelsea el maig de 2021. Algunes de les frases que la fan especialment interessant per venir avui. Les dones que ens dediquem al periodisme esportiu també hi som i necessitem oportunitats, i és una realitat que en tenim menys oportunitats que els periodistes homes. Quan ens donen aquestes oportunitats, responem. No sé si ho has dit tu o algun periodista s'ho ha inventat. Ho he dit però jo. està bé. Quan una dona, i també ha dit, quan una dona narra partits de futbol, trenca estereotips de gènere i crea referents. Aquest element de referents és una qüestió que ens interessa enormement. Gràcies per estar amb nosaltres. Laia Bonals, periodista esportiva en el diari Ara, especialista en futbol, en un temps dedicada al motor, dues frases, el futbol femení ha vingut per quedar-se, Totalment. i del postureig, el reconeixement de la professionalitat de les dones periodistes, un camí que hem de recórrer. Gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. I a partir d'aquí comencem amb el primer bloc, que seria la professionalització. A veure si jo em puc callar i podem deixar camí i pas a les especialistes. M'agradaria començar amb el tema de la professionalització i el canvi que hi ha hagut al futbol femení en els últims anys. Vosaltres heu viscut en primera línia. Què ens expliqueu? Laia Coll? Doncs és obvi que hi ha hagut una evolució. Comença tot amb la primera final de Budapest del 2019, que una mica per sorpresa el Barça sí que tenia un objectiu a mig termini d'arribar a una final europea, però aquella final arriba per sorpresa i tots, diguéssim, els mitjans de comunicació intenten fer encaixos per cobrir-la. Però des d'aquell dia que es veia com un fet excepcional, recordo repassar després què vam dir en la nostra emissora, i era com avui el Barça jugarà la primera final i RAC1 hi serà. I jo pensava, i on ha de ser RAC1 si no és en aquesta final, no? Que es deia com un fet excepcional, quan si fos un equip masculí que jugués una final europea no es posaria aquest punt d'excepcionalitat de que sí hauria d'anar-hi.
i a partir d'allà comença a créixer i sobretot la gran explosió és el 2021, guanyant la Champions amb aquella temporada que es fa, aquella temporada explota el futbol femení i la temporada següent, que és ja la temporada de l'any passat, és quan jo crec que es consolida el futbol femení a l'èlit, amb tot el seguiment que això comporta. Crec que el futbol femení ha avançat molt ràpid, els mitjans de comunicació, a vegades penso que sí, a vegades penso que no. El que està clar és que queda moltíssima feina per fer per endavant perquè els mitjans donem la importància que té en el seguiment del femení. Totalment. Crec que el femení ha evolucionat d'una manera que potser molts mitjans no ens esperàvem. Els mitjans encara estem molt a la bombolla de tot l'esport masculí i el femení encara és com aquell bolet que apareix i a vegades no saps com controlar-lo, ni saps quant espai donar-lo, ni saps quant espai necessita, quant espai li has de donar perquè ho penses o perquè toca. Llavors, també estem en aquestes fronteres de saber com tractar a un esport que és igual de vàlid, perquè encara que el practiquin dones no té res a veure. Llavors, el futbol femení i l'esport femení ens està obligant als mitjans a fer passos endavant i estem veient de quin peu calça cada mitjà també. Però és curiós la rapidesa que s'ha produït aquest procés, no? Perquè nosaltres vam començar a centrar-nos en el futbol femení i en els discursos sobre el Barça partint d'un anàlisi del que va ser la vaga de novembre del 2019, després va venir en la convocatòria de vaga de novembre del 2019, després es va tancar el conveni durant el 2020 i el 15 de juliol de 2021 es considera la primera lliga femenina. És a dir, aquest és un procés superràpid. Per què és tan ràpid? O què és el que fa que sigui tan... que tingui aquesta explosió tan bèstia? Doncs hi ha hagut un treball des de fa molts anys al darrere. També aquí hi ha hagut un club com és el Barça, una estructura, un dels millors clubs del món, amb una estructura molt potent, que realment ha fet una aposta molt clara per això i ha obtingut uns resultats. I aquí el que passa també és que nosaltres, en general, la professió, el periodisme esportiu, creia que l'esport tot es basava en esport masculí. És a dir, no se li prestava atenció al Barça femení o a qualsevol esport femení, perquè això tampoc no només va del Barça, sinó hi ha molts més altres equips catalans, no catalans, que juguen a futbol. I aquesta explosió fa que veiem que hi ha un interès per aquest esport. Els periodistes molts cops argumentaven no en parlem d'això a la tertúlia perquè no interessa, però el que ha quedat demostrat és que sí que interessa i jo crec que també els mitjans de comunicació tenim una responsabilitat de donar l'espai que es mereixen a l'esport femení. M'agradaria fer un apunt perquè sí que és cert que si ens quedem amb les dades i amb les dates i amb els noms sembla que és professional, però no ho és encara. Vull dir, s'ha dit que aquesta lliga és la primera temporada de lliga professional, però hi ha equips encara que no tenen metges. Per tant, està bé posar-li l'etiqueta, està bé que fem passos endavant perquè acabi sent professional, però una lliga professional no comença una jornada més tard perquè les àrbitres fan una vaga 48 hores. Vull dir, estem professionalitzant un esport que es denomini com a professional no és el final, sinó és l'inici del camí. Ja s'està començant a crear una xarxa, a crear una institució i a crear una infraestructura perquè aquesta lliga acabi sent professional per tots els equips. Perquè el Barça femení, òbviament, és la punta de l'iceberg i és el miratge, i és el que tothom vol ser, però te'n vas a Granadilla, te'n vas a Levante les Planes, te'n vas a qualsevol altre equip de la lliga que no siguin els grans o el que tenen un equip masculí darrere, que també és una altra tipologia d'equip, i no és la mateixa realitat. Per tant, està molt bé que fem aquests passos i hi hagi vagues, hi hagi un conveni que ara s'està tornant a negociar perquè s'ha de readaptar a les noves condicions o es crea una lliga que ha de ser professional. Però no ens quedem en que és una lliga professional i ja ho tenim fet, s'ha acabat la feina. Vull dir, ara es comença la feina, perquè la lliga no és professional encara. No, és que es produeix el reconeixement, però, clar, la situació que estan vivint és... Però aquesta professionalització arriba, és a dir, aquest reconeixement, no?, que dèiem. I si mirem les dades, les audiències del Mundial femení del França 2019 són bastant similars al Mundial de Rússia 2018. I el reconeixement de que aquest futbol femení comença a vendre, perquè, clar, una de les qüestions habituals és que no interessa, no ven, no genera beneficis. Però, clar, no generava beneficis perquè no tenia seguiment. Però en el moment que se li ha donat un seguiment,
Doncs des de l'any 21 fins al 24, Anglaterra ha fet la venda centralitzada dels drets de televisió per 28 milions d'euros. En 2021-2025, DAZN s'ha convertit en el soci exclusiu de UEFA. És a dir, si no interessava, si no hi havia una... I després es produeix en unes condicions, evidentment, molt discutibles, però, per exemple, Espanya és el novè país amb Equal Pay en sus seleccions de futbol. És a dir, en teoria, cobren el mateix les seleccions masculines i femenines. El primer va ser Noruega, el 2017, Nova Zelanda el 18, Austràlia el 19, Finlàndia el 19 també, Anglaterra, Brasil el 2020, Irlanda o Estats Units i països en 2022 i Països Baixos ho faran en 2023. Vull dir que aquest procés és una efervescència, i evidentment no hem de comptar les 90.000 persones que van anar al Camp Nou, i el que és més interessant, i això sí que vaig tenir una discussió de ja, però és que regalen les entrades, i és com, hòstia, és que mai no pots aconseguir un... I dius, vale, però ara se'n van a Milà a una final, han de pagar el viatge a l'entrada i també van. Ja, però t'has quedat sense arguments, però no et canvien, no? Com viviu vosaltres tot aquest procés des de l'àmbit, com tu deies, del periodisme, però també personal, del reconeixement? És difícil i és frustrant, perquè jo que segueixo el femení, que sóc la narradora dels partits del Barça femení a la ràdio, pensava que havíem fet uns passos endavant, que aquesta temporada he vist que no els hem fet tan endavant, sinó que queda molta feina per fer, perquè s'ha girat el discurs del doble rècord que es va fer l'any passat d'assistència al Camp Nou. En aquell moment sí que se li va dedicar espai perquè realment no es confiaven que això es pogués aconseguir. Passat aquest temps, passat després de tot el que vam viure a Turí, que Turí no només, o sigui, el desplaçament a Turí era molt car, hi havia pràcticament 15.000 persones que es van desplaçar. Ara el que els mitjans creuen és que hem d'analitzar si això va ser un fet puntual i va ser una moda o això té ja una consolidació en el temps. I ara és, demà juga el Barça-Bayern de Munic, no hi haurà 90.000 persones a l'estadi. Per tant, comença a grinyolar si el que va passar l'any passat va ser real o no. Per mi això és una equivocació enorme. Però tampoc han tingut la mateixa repercussió ni la mateixa difusió al partit per la venda d'entrades, per la reivindicació, o sí, no ho sé. No, potser no han tingut la mateixa, i també ara mateix és una fase de grups, l'any passat eren unes eliminatòries en què estava jugant la Champions, és a dir, hi ha molts factors que poden intervenir en això, i a mi em fa por que demà, quan no hi hagi 90.000 persones al Camp Nou, que a més hi ha obres i no hi podran ser les 90.000 persones, que si n'hi ha 50.000 es llegeixi com un fracàs. És un pas endavant. Posar 50.000 persones en alguns punts, crec que sí. Crec que també hi ha una diferència gran entre els mitjans catalans, que crec que hem evolucionat més en la línia que s'ha d'anar, hem agafat un bon camí, amb molts matisos. Crec que és un discurs molt diferent al de les ràdios espanyoles. A les ràdios espanyoles el futbol femení té una presència escassa, es fan les finals de la Champions amb connexions, sempre i quan no coincideixi amb algun partit de la Lliga Espanyola, ja no et dic si juga el Real Madrid, i, per exemple, demà el seguiment que farà serà mínim, potser fan un minut de crònica. A Espanya està costant molt més que es fixin en l'esport femení i normalment sí que veig que és més amb un to més despectiu del que es fa aquí. Haurem d'esperar que guanyi el Real Madrid la primera Champions femenina. Bueno, per exemple, ara aquí va haver-hi el Clàssic, com que hi va haver-hi picabaralla entre les jugadores, arran també de tota la problemàtica que hi ha amb la selecció, llavors aquell dia sí que parlem de futbol femení. És com que es necessita que generi aquesta tensió, que estem acostumats en el futbol masculí a traslladar-ho al femení perquè això tingui repercussió. Anem malament com a societat si necessitem que hi hagin unes baralles per donar-li atenció, per fer-li un seguiment. És a dir, l'espectacle que van fer va ser un molt bon partit, el Barça va guanyar 0-4. Per què necessites aquesta confrontació? Per què tots aquells problemes del futbol masculí necessitem que estiguin en el femení? No podem viure d'un esport sa. No. És un spoiler, perdó, no sé què. No, però com a societat és trist que haguem de viure en aquests punts i com a mitjans, perquè jo crec que tenim una responsabilitat i que som nosaltres també els que hem de donar-li l'espai, perquè al final s'ha vist que quan els partits s'han pogut veure per la televisió, la gent aleshores pot conèixer, pot tenir referents, i a partir d'aquí es crea una xarxa que crea coses. Jo vull pensar que en un futur ja hi haurà una generació que el seu primer partit al Camp Nou
haurà sigut anar a veure un partit de futbol femení. Veig ja nens que porten les samarretes amb Alexia o amb Aitana. I això cada vegada espero que a mesura que vagin pujant aquestes generacions deixem de tenir aquesta visió entre futbol femení i futbol masculí amb negatiu cap al femení. Això em serveix per passar de la professionalització als discursos. Aquesta necessitat de fer un nosaltres contra ells, molt habitual en el futbol masculí, molt habitual en els clàssics, on ens trobem, doncs això, enfrontaments de tot tipus. Si no són entre jugadors, per qüestions de la selecció, per qüestions d'entrenadors, el que sigui. Una de les qüestions que nosaltres veiem és que precisament l'àmbit, el futbol femení, és un àmbit molt respectuós en tots els àmbits, molt obert, no? Primer per al tracte que tenen les jugadores, per exemple, amb l'afició, però, per exemple, amb el reconeixement de que, sorpresa, hi ha persones del col·lectiu LGTBI en el futbol, cosa que en el futbol masculí, òbviament, no passa, no? I aleshores, el futbol femení és un camp obert, no? És un espai familiar, fins i tot, no? Del tractament del futbol. Se'l carregaran o no? Crec que no els hi deixaran. Crec que no deixaran les jugadores o l'staff o els clubs que això s'ho carreguin. I el futbol femení té uns valors que no té el masculí. Ja no només per com actuen amb l'afició o com actuen entre elles, sinó perquè el futbol femení sempre va de bracet de la revolució o de la reivindicació. Això el masculí no ho ha hagut de fer. Vull dir, els homes sempre han estat convidats a fer esport. De fet, ells el van inventar. Ells l'han fet, ells li han posat les normes que ells han volgut i ells han creat un esport. Les dones hem entrat trencant a vegades portes o rebentant sostres de vidres, com va dir Vicky Losada a la final de la Champions. Elles han arribat allà perquè han volgut i perquè ho han lluitat i els ha costat moltíssim. Llavors, aquests valors d'esforç, sacrifici, valorar tot el que tens i com ho tens, això no crec que marxi perquè moltes futbolistes han creat la seva carrera d'aquesta manera o han vist com les seves companyes ho feien. Ara potser al Barça femení tenim dues generacions, Alexia i amb Bruna, Jana per sota. Les petites, entre cometes, elles han vist tota aquesta lluita, estan veient com hi ha la lluita a la federació, com s'està intentant crear una lliga professional i elles estan demanant unes condicions. Això no se n'anirà, per molt que quatre troglodites, per dir-ho d'alguna manera, vulguin carregar-se aquests valors per intentar això, buscar la brega, buscar les baralles en partits, perquè moltes vegades això, mitjans necessiten que hi hagi un bo i un dolent perquè crear que la gent es posicioni. I la gent es pot posicionar perfectament a favor d'un equip com passa amb el masculí. No fa falta que estiguis amb el bo, amb el dolent, que aquesta caigui malament o que aquesta no la suportis perquè tu no suportes el col·lectiu LGTBI. Vull dir, crec que hi ha un horitzó molt més gran en el futbol femení que convida a tothom a formar-hi part, cosa que crec que òbviament en el masculí no passa. Quan la literatura internacional parla de mitjans i esports, és a dir, el camp en el que esteu vosaltres, parla de narratives d'homes blancs i heterosexuals, on ser home és físic, duresa, competitivitat, estabilitat emocional o heterosexualitat. I això és normal. Vosaltres no seríeu tan normal per començar perquè sou dones. Com és un espai d'homes blancs i heterosexuals? Sí, 100%. Vull dir, mira, ja no a l'esport, mira les redaccions. Quantes dones n'hi ha? Poques. I cada vegada us especialitzeu en futbol femení. Clar, perquè la dona és la que ha de parlar de futbol femení, no? No vaya a ser que ens girem i que una dona parli d'esport masculí o que un home parli d'esport femení. És com, a més, estem sexualitzant també la feina. Dius, no, saps? Pots fer qualsevol cosa. L'altre dia parlàvem amb unes periodistes també esportives, dones, i era com sembla com que el futbol femení la pilota sigui quadrada. Saps? No és el mateix esport. Jo no puc fer masculí perquè la pilota la meva és quadrada i la seva rodona, saps? És com, dius, ostres, no pot ser. I el que passa en els mitjans passa a l'esport en general i en aquest context d'home blanc heterosexual que no pot mai plorar, que no pot mai expressar-se, que no pot mai això, perquè llavors és que és un dèbil. Aquests són alguns dels estereotips més habituals que apareixen en les retransmissions. També podem dir que en el cas de les retransmissions del partit de la final de Champions, i això hi ha dues opcions. Una, perquè realment els periodistes estan conscienciats. Dos,
perquè ara per ara fer comentaris masclistes en l'àmbit del futbol femení doncs seria una disrupció i un jardí masclista. I a més la gent ja és... Bueno, vigila, això potser no tant, no? És a dir, això, vosaltres, el llenguatge, el que és on i el que és off de les retransmissions, ho noteu, ho viviu. Es nota i es viu. I és difícil ser periodista esportiva dona en una redacció d'homes, perquè d'entrada has de demostrar molt més que ells, i per fer-te escoltar necessites molt més temps. I jo m'he trobat des que vaig entrar que en una reunió de redacció repartint els temes, un tema de futbol, miren abans el becari que la periodista dona. La periodista dona fa poliesportiu. Aleshores, és molt complicat. És molt complicat. Les engrunes que després ningú vol, tu te les intentes treballar perquè puguis tenir el teu àmbit de treball i perquè al final crec que és bo que hi hagi diferents persones especialitzades en cada un dels temes per cobrir-ho i cobrir-ho de la millor manera. Aquesta informació costa i llavors sí que és veritat que ara s'ha obert aquesta finestra del futbol femení i és com que només les dones podem fer això. Ara han començat a aparèixer i ho celebro moltes dones narrant i no és fàcil perquè no hem tingut referents. És a dir, quan em proposen si vull narrar un partit, que és 3 partits abans de la final de la Champions de Göteborg, no m'havia plantejat mai narrar futbol perquè no havia vist mai ningú que ho fes i vaig dir, doncs, és un tren que segurament passa un cop a la vida, prova-ho, si va bé, bé, i si no, doncs ja hauré provat una cosa i ja anirem a una altra cosa. Però després amb l'obsessió de fem una tertúlia prèvia de la final, dones periodistes. Qui podem portar dones periodistes? Sí, està molt bé que portem dones periodistes, però aquesta exigència que tu et poses, que quan parlem de futbol femení hi hagi dones, per què no vols quan parlem de futbol masculí? Per què no vols que la transmissió, l'analista sigui una dona? Per què només ha de ser dona en el futbol femení? I cada vegada que hi ha tertúlies de femení és que ens reunim tot de dones i penso que els homes també poden parlar d'això. És cert que no tots, perquè no tots tenen la mateixa visió. És a dir, sobretot el que jo m'estic trobant és que hi ha una franja de la redacció, sobretot els joves, crec que ho tenen ja més conscienciat, que veuen... Apunteu-vos això. Que veuen que creuen en el potencial de l'esport femení, que se li ha de donar cobertura, i vull pensar que això anirà millor amb les generacions que pugen, però de la nostra generació cap amunt és complicat perquè no hi creuen, perquè no han entès el futbol, sempre l'han jugat homes. Que el juguin ara dones, que hi hagi aquest folklore, no? Aquestes coses que jo crec que no ho hem de veure com alguna negatiu, que sigui un públic molt familiar, que nens vagin amb els pares, que vagin famílies senceres del Camp Nou. Això, doncs, a vegades és que aquest ambient del futbol, això no és futbol. Ja, és com... Te'n vas a una festa, no a un partit. Dic, bueno, és que un partit hauria de ser una festa, no? Vull dir, jo no vaig al Camp Nou a passar-m'ho malament. I si puc anar amb els meus amics, i puc anar amb la meva família, o puc anar, jo què sé, portar... Hi ha gent, jo conec moltes famílies que han portat els seus fills per primer cop al Camp Nou o els seus avis en el partit del Camp Nou. Ostres, per què hem de banalitzar tant i menysprear tant? Dir, ostres, és que ja juga el femení un altre cop al Camp Nou, ja... O la frase de, bueno, ja esteu contents. Ja aneu al Camp Nou i tu, bueno, vale. Bueno, perquè és un espai d'homes blancs. T'estan deixant ells entrar en el seu espai, no és compartit. O un exemple recent, Alexia Putellas guanya la segona pilota d'or. És que ja la va guanyar la temporada passada, per tant, ja tot el que havíem de dir d'Alexia ja ho va dir, ja va fer història l'any passat. Molt bé, però és que acaba de tornar a fer història perquè n'ha guanyat 2. És que és el dia després del clàssic. Hem de parlar del clàssic. La gent vol escoltar del clàssic. La gent voldrà escoltar també el que tu li diguis. Òbviament que l'audiència també té unes preferències, però aquí està on nosaltres, els mitjans, hem d'educar. Sí, per començar, no sé si podria dir això, però vull dir, hi havia un tuit del Barça on sortien Lewandowski, Pedri i Gavi, devia ser, tots 3, i aleshores és talent pel centre, per l'esquerra i per la dreta. I salia Alexia Putellas en perruqueria i maquillatge. I era un tuit, i vam pensar, hosti, potser hi ha un tractament diferent. Ràpidament van canviar els tuits, afortunadament, però evidentment, els van capturar, però és aquest tractament. Habitualment, i ja us dic, en tota la literatura hi ha diversos aspectes que es consideren masclisme a l'hora de tractar. Jo poso tots 5 i vosaltres, o poso uns quants, i vosaltres dieu. El primer és la invisibilització, que això, no parlar de, ja és un fet de menyspreu i
de no voler que estiguin presents. Després una presència, la inferiorització. En molts anàlisis s'han fet que la dona, i parlant de futbol, apareix més com a model, com a dona o com a nòvia de jugadors que com a jugadores. I després la sexualització de les jugadores per a les postures, el tipus de reportatges fotogràfics que es fan, on el que és interessant del futbol femení és la sexualització de la dona. Durant molt de temps, si posaves les 10 jugadores més famoses, les 10 futbolistes més famoses, tots sortien futbolistes que s'havien fet reportatges en biquini o en boniques, això. I un últim, per anar parlant, la infantilització. El tema de parlar de nenes, de noies, de senyoretes, que són dolces, gracioses, que són convidades. Jo vaig revisar quina era l'edat mitjana de les futbolistes del Barça, era 26-3, em sembla que era, i els jugadors del Barça era 25-7. I això que tenien el lateral, Jordi Alba. No, l'altre, el de 40 anys, el brasiler, el Dani Alves, que aquell pujava la mitjana, però eren més grans les dones que el... Però sempre es parla dels homes de Xavi i de les noies del Barça femení. D'aquests discursos, quins són els que vosaltres utilitzeu i els que utilitzen davant vostre fora dels micròfons, o si són habituals? Una cosa que és molt important és que les dones hem de ser superdones per aparèixer als mitjans. O sigui, la futbolista no apareixerà, jo què sé, jo parlo ara, en un diari o li faràs un reportatge perquè hagi fet molts gols. Vull dir, ha de tenir una història darrere, ha de ser Asisato Shoala i ha de venir d'una família que no la deixava jugar a futbol i ella es va rebel·lar i va passar i va pujar, saps? Fa falta que aquesta necessitat de que siguem superdones per poder aparèixer als mitjans, perquè si no estem infravalorades, estem invisibilitzades, estem reduïdes a un exemple molt petitó en una banda o a un minut només de la transmi o en un moment petitó del butlletí. Vull dir, necessitem sempre crear una història enorme i de superació espectacular darrere de cada futbolista perquè puguin ser notícia. I això en els homes no passa. A un futbolista no li demanes que vingui d'una família desestructurada i que hagi hagut de superar no sé quants mil traumes perquè tu facis un reportatge d'ell. Els diaris cada dia tenen un tema del Barça masculí. Hagi jugat el partit o no hagi jugat partit, hi hagi un sorteig, no hi hagi sorteig. Sempre hi ha temes. Cada dia hi ha un tema. Del femení no, perquè no importa, perquè no interessa, perquè no ven. És com, bueno, potser sí ven. I potser podem començar a analitzar el futbol que fan elles, perquè parlem molt de la dona com a referent i com a esportista, però no de la dona quan ho és. Vull dir, què li afecta, què no li afecta, què necessita, què no necessita. Això no ho parlem, perquè encara estem a la fase de lloar que hagin arribat allà, que està molt bé, però potser hem de deixar ja davant d'això. Jo me'n recordo que Alexia va fer una entrevista al Larguero on va dir que aconseguiríem professionalitzar i normalitzar l'esport femení quan ella, cada cop que vagi a una entrevista, no li preguntin per ser dona. És que és això. Els mitjans hem de començar també a tractar l'esport femení com un esport. Jo, sobretot, amb el tema dels discursos ho veig quan companys periodistes homes fan entrevistes a futbolistes. A vegades jo sento vergonya aliena i no vull escoltar-ho, perquè no s'atreveixen a fer les mateixes preguntes que un futbolista. És a dir, no se li pregunta de futbol. Per què no li pots preguntar a una futbolista professional de futbol per la tàctica, per què creuen que farà el rival, per com ho superaran? El tipus d'entrevista, el tipus de preguntes són diferents. Perquè potser les respostes són més intel·ligents que les dels futbolistes masculins i tenen un problema. És cert que també han fet un esforç, jo crec, totes les jugadores en aquest procés de professionalització, de salt cap endavant. És a dir, fa 5-6 anys era complicat tenir discurs per part d'una futbolista. N'hi havia molt poquetes i tenir una entrevista amb cert discurs, però perquè també era nou per totes elles. Ara han evolucionat i la majoria de futbolistes del primer equip del Barça i dels equips de la Lliga espanyola tenen discursos molt bons i poden fer una entrevista perfectament amb contingut molt interessant. Que llavors hi ha la noia que és tímida, que no li surt. Bé, també en el futbol masculí hi ha jugadors que no els hi facis dir 3 paraules seguides, perquè tampoc no... perquè són tímids o perquè ja no arriben a més, però això, que sí que hi ha un canvi molt gran dels periodistes quan fan una entrevista, com ho enfoquen,
o com enfoquen ja no només les entrevistes, sinó les cròniques, les prèvies del partit. Molts cops continua fent nos al futbol femení, perquè és restar temps del futbol masculí. Que no saben ja què dir del futbol femení, del futbol masculí. Vull dir que nosaltres, en aquest sentit, som de la Laia Codina, que ahir, en aquell espai i amb aquella càmera, va començar les seves retransmissions, la seva capacitat de locució i redacció, el va començar ahir, perquè va ser alumne, quan no era estrella i podia ser, i era estudiant de periodisme, d'això, que es van graduar l'any passat. Un altre dels estereotips que molt habitual és el sexe feble, físicament, mentalment i emocionalment. Ploren, si s'emprenyen són histèriques, falta de maduresa, no? És incidir una mica més en... Sobretot això ara s'ha vist en el capítol amb la selecció espanyola. Sí. Aquí s'ha aprofitat, des del meu punt de vista, per la federació, ha venut un discurs als mitjans de comunicació, ha volgut crear un relat, i aquest relat es basa en que són jugadores malcriades, ja s'han anat carregant entrenadors, cada vegada que algú no els hi va bé es queixen perquè són dones, perquè mentalment són dèbils, etc. Sí, jo crec que hi havia gent esperant 3 anys que passés una cosa així per fer una escletxa i dir crec que el titular era niñatas consentidas o niñatas de... Crec que és això. Vale. Anem a parlar de coses positives. Visions alternatives que apareixen... Després tornem a... Però visions alternatives que apareixen en les retransmissions. Com dèiem, en la recerca ens hem trobat que els discursos estereotipats masclistes no apareixen, més que algun llarví, i sobretot apareix la reivindicació, el desig d'igualtat, el reconeixement professional i esportiu. Vam trobar fins a 141 comentaris. Es parla d'un abans i un després històrics. Jugadores del Barça com a llegendes, pioneres i referents. L'impuls del futbol femení i l'ADN Barça. S'ha invertit, s'ha apostat i s'ha treballat moltíssim. A mi m'ha recordat aquella final de Pep Guardiola fa 10 anys amb el Barça a Wembley. La repercussió que pot tenir a la Lliga i a la selecció, és a dir, són elit de l'esport, ens fa somiar amb un bon paper l'any que ve a l'Eurocopa, i la necessitat d'un tractament mediàtic més ajustat, o més igualitari com seria el del VAR, que ja va haver-hi la denúncia, en aquest cas crec que era de l'àrbitre de la cadena SER, Iturralde, denunciar una cosa que no em sembla justa. Sempre se'ns omple la boca que si cal igualar el futbol femení amb el masculí. Per què el futbol femení no té VAR? És una pregunta molt... És a dir, hi ha una reivindicació, però el que parlàveu vosaltres, hi ha una necessitat de continuar, no? Bé, amb el Bar sí que és veritat que des de la final de Göteborg, que és la que vosaltres vau estudiar, hi ha hagut una evolució, perquè l'any passat hi va haver un canvi de format de la Champions. En les dues anteriors finals, la del 2021 i la del 2020, el Bar només hi és el dia de la final. L'any passat ja amb el canvi de format s'introdueix a totes les eliminatòries, per tant aquí ja hem fet un pas endavant, a la fase de grups es continua jugant sense VAR i també a la Lliga Espanyola. Són passos que jo crec que s'han de fer, el que passa que també s'han de fer els passos correctes. De cop no pots demanar a segons quins clubs que comencin a canviar estructures, a muntar VAR, perquè són coses que necessiten una inversió i llavors et pots carregar moltes coses. Llavors crec que s'ha d'anar pas a pas. Sí, tampoc crec que s'ha de voler córrer de forma excessiva que posi en perill a l'esport en si. Vull dir, si comencem a... Això li demanem a certs equips que pugin els salaris de manera que no poden assumir-ho, que posin un VAR quan no poden assumir fer aquesta infraestructura nova. També correm el risc de voler córrer massa, però no perquè elles no ho mereixin, sinó perquè l'organització no està preparada per fer això. Vull dir, la Lliga es va crear en 3 mesos. Imagina't com s'ha creat. Vull dir, li falten moltíssimes coses. Aquesta Lliga va començar sense departament de comunicació, sense estructura interna, clar, perquè s'havia de posar tot en marxa molt ràpid, perquè volem córrer molt i volem crear-ho tot, que està molt bé voler crear-ho, però s'ha de crear bé. Perquè si no creem bé, passa el que passa, que és que hi ha problemes amb les àrbitres abans que comenci la competició, o no es pot assumir l'entrada de tantes persones al camp que hi ha demanda i la gent vol venir. Ostres, fem les coses bé. Vull dir, no és tan important fer-les ràpid, que s'ha de fer amb certa agilitat, però s'han de fer bé, perquè si no, no serviria de res, perquè has de tornar a fer-les l'any que ve igual.
Clar, per mi hi ha coses que em semblen més prioritàries, com que hi hagi camp de gespa natural en tots els camps, perquè jugar en un camp de gespa artificial el risc de lesions puja, que tots els equips tinguin servei de metge, tinguin servei de nutrició, perquè al final tot això millora el rendiment esportiu, per tant, un joc millor, la gent s'atrau més. I el que passa aquí també fa falta que tothom s'impliqui, perquè és allò de si s'ho creuen o no s'ho creuen al futbol femení. Els mitjans de comunicació els està costant moltíssim, però després aquí també hi entren el paper de les institucions, de la Federació Espanyola, del Consejo Superior de Deportes, de la Lliga. La sensació que si ho fem perquè ho hem de fer-ho, perquè la societat ho reclama, perquè si ara no vas a favor de la dona sembla que no quedes bé, necessites penjar-te medalles, però tots volen estar a la foto. Però per arribar a fer una foto hi ha d'haver-hi molt treball a darrere. I aquí no estan anant tots a la una. I és trist que en una cosa així no siguin capaços d'anar tots a la una i donar els recursos que mereixen. No crec que ni estic a favor que hagin de ser els mateixos recursos del futbol femení. De fet, del futbol masculí m'agradaria que no arribessin mai a aquests extrems, entrar en una bombolla com la del futbol masculí, que és tot pervertit. Però hi han d'haver-hi uns mínims que les institucions haurien de ser capaços de portar. Doncs és un camí a recórrer per part del futbol femení, però no m'agradaria sortir d'una facultat de comunicació i de tenir-vos a vosaltres aquí, que no teniu la salida tan fàcil, sense parlar del periodisme femení en les emissores, en la secció d'esports dels mitjans de comunicació. Em sembla que va fer fa un any, es va fer un reportatge, que és dels pocs reportatges que jo he pogut veure, i que deia: assetjament a les xarxes. Les periodistes esportives diem prou. 15 dones alcen la veu per denunciar els abusos que pateixen a les xarxes socials. Faltes de respecte, vexacions, insults, amenaces, situacions que patim diàriament en un món que, per desgràcia, segueix sent d'homes. O, com defineix Gemma Herrero, una espècie de santuari on les dones no són benvingudes. Laia Bonals deia: la majoria de periodistes patim aquest assetjament, tots rebem insults, però nosaltres sempre tindrem un punt més de queixa, no ens critiquen el que diem, sinó que ho fan per ser persones. O Marta Ramon: les reaccions a les nostres publicacions són molt diferents a les dels nostres companys. Comentaris negatius sobre el meu físic i degradacions sobre la meva feina. Sí. Que bé, no? Sí, superdivertit. Vull dir, arriba un punt que intentes treure-li ferro a la situació, perquè és molt incòmode, és molt difícil suportar certs comentaris. Perquè les xarxes és aquell lloc on tothom pot dir la seva i pot faltar respecte darrere d'un anonimat, i aprofiten aquest anonimat i aprofiten aquest espai per criticar no la meva feina o no la nostra feina, sinó per criticar-nos a nosaltres, perquè una opinió d'una dona és criticable per simple fet de ser dona, no per l'opinió que tu tinguis. Els és igual si pensen que jo crec que Valde ha d'anar al Mundial o no, o si jo pensen que Alexia ha de guanyar la Pilota d'Or o no. El que creuen és que jo no tinc dret a opinar, perquè jo sóc una dona. I aquest és el problema. I a les xarxes tens barra lliure i la gent pot dir qualsevol cosa, del que sigui i en qualsevol moment i per qualsevol cosa que no tingui ni res a veure. Vull dir, pots no haver fet un tema o un report o una entrevista en dies i et pot aparèixer una cosa d'aquestes. Per què? Perquè algú li ha vingut en gana. Perquè té un mal dia i en comptes d'anar-se a casa i pensar per què li passa a algú, aprofitar aquesta mala hòstia que té i la posa cap a algú. I les periodistes esportives, allò va ser fa un any perquè just ens hem ajuntat totes i va passar. A totes ens havia passat alguna cosa en l'últim mes. I va ser com, ostres, potser el problema no el tenim nosaltres, o no sóc l'única, o no estic boja. És que començàveu a tenir molta repercussió mediàtica, no? I aleshores, amb el futbol femení? Sí, bueno. I aleshores veu començar a ser blancs de... Bueno, és molt més fàcil criticar-nos a nosaltres que segons qui. És més fàcil perquè, i també no ens enganyarem, moltes de les crítiques són homes cap a nosaltres. També hi ha dones, cosa que també em sembla horrible. I això passa només amb les xarxes socials o institucions, clubes, emissores, companys i companyes? Ens passa a la premsa, en clubs. Els clubs s'atreveixen més. Quan tu treus una notícia, s'atreveixen molt més, agafant el telèfon molt més ràpid per trucar-te i per recriminar-te què has fet.
cosa que en els companys homes no els hi costa tant. Llavors, és una professió magnífica, no us espanteu, té coses molt bones i ja us he dit que confio molt en que les generacions que pugeu que es comenci a canviar aquesta mentalitat, perquè ara mateix sí que has de treballar molt en una redacció per ser respectada, perquè t'escoltin. No tothom deixa d'escoltar-te o no et respecta, tampoc és una cosa generalitzada, però sí que en general és complicat i després veus que totes som cromos intercanviables. És a dir, com que ara ens hem de posar tots amb la quota femenina, és molt important que les tertúlies comencin a aparèixer dones, no per convicció, sinó per la quota, perquè hi han de ser-hi. Estan veient que escolta, hi ha dones que poden venir a parlar de futbol i que ho fan bé, que ara ja estan quedant sorpresos amb algunes dones periodistes, però som cromos. Si surt una dona, hem de buscar una altra dona per posar-la. Bueno, què passa si surten dos homes i entren dues dones? No? És un camí que Els estàs anem demanant corrent. molt aquí, saps? És com, uau. També això és la societat, doncs també és veritat que si tu has estat escoltant sempre una tertúlia nocturna amb tot d'homes i de cop hi ha dues dones, hem de també fer aquest canvi de xip. Però clar, som els mitjans de comunicació qui tenim aquest poder per intentar canviar la societat. També jo m'he trobat amb moltes crítiques de quan es narra. Clar, jo no he tingut les oportunitats que han tingut els meus companys perquè no m'han enviat mai ni a fer connexions ni a narrar res, perquè les dones no narràvem. Llavors, de cop em trobo narrant una final de la Champions, que crec que no era el meu moment, si havia narrat 3 partits. Llavors, que si crides, que si no sé què, que si tal, bueno, també hem de canviar una mica, no? Estem acostumats a un to, les dones tenim una veu diferent. Bueno, és acostumar-se. Si no tenim una veu greu que sigui... Però crec que també hi ha homes que criden molt, però si els homes criden sembla que no passa res. Només passa si les dones cridem. És la diferència entre histerisme i reivindicació, no? Sí. Doncs són i 25. És l'oportunitat d'obrir el micròfon a les persones, a les futures i els futurs periodistes esportius i no esportius perquè hagan la seva aportació. Si t'aixeques, si la càmera t'agafa, un plaer. Ara digues el teu nom, el mitjà del que vens i pots fer la pregunta. Tinc 19 anys i m'agradaria preguntar-vos si creieu que el fet de pagar una subscripció per veure el futbol femení, com és el cas també del futbol masculí, a DAZN, ajuda a desenvolupar el futbol femení o potser fent emissions en obert, doncs això també ajudaria a arribar a més gent. Què penseu? Jo crec que ara al principi ha d'haver una combinació. Per exemple, l'any passat DAZN es va quedar els drets de la Champions pels propers 4 anys i van arribar a un acord que els 2 primers anys seria en obert, que tu podies veure qualsevol partit a través de YouTube i que passats aquests 2 anys doncs seria de pagament, no perquè sigui futbol femení ha de ser gratuït, perquè també necessita aquesta injecció de diners. Sí que és veritat que ara crec que estem en un moment que s'ha de trobar l'equilibri i donar facilitats per donar a conèixer com a més gent millor. Molt bé, gràcies. Bon dia, em dic Sergi, tinc 19 anys també i us volia preguntar si creieu que el futbol femení hauria de ser una mica més independent del futbol masculí per evitar comparacions. Estaria bé que fos independent, però el problema que, entre cometes, tenim és que molts clubs femenins també depenen del masculí. Llavors, vulguis que no, hi ha una certa semblança o una certa relació. Però jo crec que totes les periodistes i periodistes que ens dediquem al futbol femení pensem i desitgem que no s'assembli mai al futbol masculí. És el que dèiem abans, perquè llavors perdríem molts valors i seria la mercantilització absoluta de tot i cauríem en aquesta bombolla enorme que és el futbol masculí, que al final el futbol femení no es pot permetre, perquè té aquests valors i té unes referents que, per exemple, no crec que comprin aquests discursos. Hi ha el problema i hi ha la por que s'acabi semblant massa. I aquesta última temporada hem vist coses que s'han assemblat. I quantes menys, millor. Hola, em dic Sergi, tinc 19 anys també. M'agradaria preguntar-vos sobre la polèmica que s'ha generat al voltant de la narradora del DAZN, sobre si creieu que se l'ha jutjat simplement per ser una dona, una de les poques dones que comenta futbol masculí. Entenc que parles de l'Alba Oliveros. Crec que se la va jutjar per ser dona, sincerament. Vull dir, ella va rebre aquestes crítiques perquè va ser dona. Potser en aquell moment la narració no era perfecta. No ho era. Però és que els homes tampoc ho fan. I als dones no se'ls hi fan memes i se'ls hi fan vídeos a TikTok i se la puja i se la... Bueno,
se'ls diu una mica de tot a les xarxes. És l'única dona que ho fa. Tinguem una mica de respecte, perquè ella està trencant murs i està trencant moltes barreres perquè altres dones en un futur ho puguin fer. I està educant una generació que no està preparada encara per assumir-ho, perquè encara segueixen anclats en el passat en què han de ser homes amb una veu, que és el que dèiem, amb veus supergreus, i l'Alba no ho té. Però és que jo crec que ho fa perfectament igual i la gent aprofita perquè és dona per criticar-la, perquè és això, és un espai on hi ha massa barra lliure. Jo en dic Laia, en tinc 19. Creieu que tant el futbol femení com el masculí haurien de jugar en el mateix camp? Jo crec que en el mateix camp tots els partits que no estem en aquest escenari. Sí que crec que aquest any ja hem fet un pas endavant. L'any passat es va obrir el Camp Nou 2 vegades, com un fet excepcional. Aquesta temporada ja s'està convertint en normal perquè no només hem esperat a les eliminatòries, sinó que 2 partits de la fase de grups han passat ja al Camp Nou. Jo crec que hem d'anar pas a pas, que la Champions és una competició que té un cartell més gran, que hi ha més competitivitat que no pas a la Lliga. Crec que ara mateix portar tota la Lliga al Camp Nou seria un error, perquè al final també has de calcular els gastos que això et suposa. Que puguis portar partits determinats de la Lliga, un Barça Atlètic de Madrid, un Barça Madrid, si és possible, per les instal·lacions, jo estic molt a favor i crec que a poc s'ha d'anar fent. Crec que el pas aquest de portar ja gairebé tota la Champions al Camp Nou és bo. I sobre el que parlàvem abans, que demà no hi haurà 90.000 persones al Camp Nou, però que no hi hagi 90.000 persones al Camp Nou no vol dir que el futbol femení vagi enrere. Tot el que sigui ja portar més gent de la que tu pots portar al Johan Cruyff, que té capacitat per 6.000 espectadors, jo crec que tot això són passos endavant. I no només el Barça està fent aquests passos endavant, perquè aquesta setmana també el Metropolitano l'obriran per l'Atlètic de Madrid Barça. La setmana que ve d'aquí 15 dies el Bayern-Barça jugarà a l'Allianz Arena. S'estan obrint camps de tota Europa. Crec que s'ha d'anar a poc i que el públic està responent. Bon dia, em dic Toni Celles, soc professor de la casa. Volia fer 2 comentaris. En Raül riurà, però no em puc estar de dir-ho, i faig un disclaimer inicial, i és que aquest primer comentari serà com a periodista, però també com a perico. Ningú no és perfecte. Ningú no és perfecte, exacte. Heu esmentat molt la paraula pioneres, i certament el Barcelona actual, o Barça actual femení, doncs, ha tingut una rellevància i una transcendència perquè ha suposat un punt d'inflexió molt important, però quan veig el tractament mediàtic del futbol femení sempre penso que es fa un cert acte d'injustícia cap a dones que van ser pioneres, com per exemple les jugadores del Real Club Deportiu Espanyol. El 1971, per exemple, es va jugar a una copa que es deia Copa Bernot al Camp Nou amb 40.000 persones, a un derbi que el va guanyar l'equip blanc i blau, no? No sé, als anys 90 van guanyar Copes del Rei, el 2005 van fer el doblet, Lliga i Copa, i això és una part que ha quedat obviada del discurs mediàtic. Són aquells problemes de memòria que passen en aquest país de tant en tant. Això és una qüestió, voldria saber la vostra opinió, i si ja sé que és molt difícil, si ja és molt difícil la tasca que feu cobrint un club de la magnitud del Barça, m'imagino que donar espai a altres clubs o a altres entitats encara és més complicat, però voldria conèixer el vostre punt de vista. I l'altra qüestió que us volia plantejar és sobre la presència de dones entrenadores. Tenim el cas, per exemple, que em sembla ja era molt bona com a excel·lent analista i és una excel·lent entrenadora de la Natàlia Arroyo, i d'altres, però són molt poques encara. Quines perspectives de futur hi veieu també a la presència o a l'evolució de la presència de dones entrenadores en els clubs de futbol? Gràcies. De la primera pregunta de l'Espanyol, estic totalment d'acord en que tenim poca memòria i sempre pensem que les pioneres són les que tenim més a prop perquè són les que podem explicar nosaltres. La història del futbol femení és molt més llarga de la que moltes vegades expliquem o de la que moltes vegades sabem, perquè hi ha molts clubs que no només potser per arribar a l'èlit, sinó que han format aquesta base, com per exemple sí que és l'Espanyol. I pel que fa al tema de cobertura de més d'un equip, és complicat. Ara la temporada passada passava amb Barça i Espanyol, ara ho tenim amb Barça i Levante les Planes, i és complicat perquè si ja ens costa moltes vegades vendre el Barça femení i ho guanya tot, és complicat aconseguir que certa gent que no està convençuda et compri. Parlar de l'Espanyol, parlar de Levante les Planes, parlar de tal.
I hi ha una altra part, que és que els clubs moltes vegades són molt opacs. I tu pots demanar futbolistes, pots demanar, ei, jo què sé, per vendre a l'Espanyol a vegades, doncs, encara que sembli dur, necessites una entrevista amb una jugadora que tingui una mega història, que el lector pugui empatitzar. Tu la demanes al club i el club no et contesta. O et diu que no, o no, ja ho farem, no ho farem, no, tal. Passa tota la temporada i no has fet res. Dius, jo com a periodista penso que està malament, penso que s'ha de fer, igual que s'ha de fer cada cap de setmana, com queda Levante les Planes aquest any. S'ha de fer, perquè la nostra feina és informar sobre l'esport femení i sobre el futbol femení, no només sobre el Barça femení. Però és molt complicat perquè a les redaccions només hi ha una persona, que normalment és una dona també, que fa aquest gran espai informatiu que és el futbol femení. Llavors s'han de fer molts malabars. No fem la feina del tot ben feta, t'ho compro. Fa falta fer més esforços i potser treballar més hores, cosa que se'ns complica perquè el dia té 24 hores. Però hi ha coses que no fem, i a vegades és per falta de mans, per falta d'ajuda o perquè, sincerament, no hi caiem. Jo crec que aquí cal una aposta dels mitjans de comunicació. És a dir, les dues venim aquí, seguim el futbol femení, però és una de les moltes tasques que tenim. Perquè també segueixo el futbol masculí, viatjo en tots els partits, ella també fa motor, faig handbol, és a dir, és una qüestió que el que necessitaríem és que els mitjans de comunicació, diguéssim, apostem per això, dediquem una persona que es dediqui a això, perquè al final nosaltres de vida ja en tenim poca, perquè és una feina molt sacrificada i que vol molta dedicació. I és complicat arribar a tot arreu i, òbviament, estic d'acord en que no només tot és Barça, també necessitarien més espai els altres equips de futbol femení, així com els altres esports de disciplines esportives femenines de les quals tampoc es parla. Ara, m'has tret el tema de l'Espanyol, tampoc l'Espanyol té els minuts que li pertocarien o les pàgines de diari que li pertocarien com a equip de primera. Al final, més enllà de Barça masculí, és això que ho aplana tot i llavors qualsevol coseta que sigui relacionada amb Barça, ja sigui Barça d'handbol, Barça de futbol femení, Barça de bàsquet, llavors això, com que porta la paraula Barça, aquí et serveix per comprar. Òbviament ens agradaria fer molt més, però és que els mitjans de moment no estan destinant els recursos necessaris. I sobre el tema de les entrenadores, crec que cada vegada n'hi ha més, que estan demostrant que tenen molt potencial. La Natàlia Arroyo és un magnífic exemple. Ara, jo tampoc no soc partidària de tots els equips femenins han de tenir una entrenadora dona. Igual que espero que arribi el dia que veiem equips masculins entrenats per dones, que veiem narracions, que puguem estar en transmissions, periodistes dones, periodistes homes, és a dir, que no hi hagi una segregació per tractar-se d'esport femení. Per tant, estem davant de les conclusions. Gràcies a tots per la vostra participació. Bàsicament, que estem parlant de futbol femení, estem parlant de periodistes dones especialitzades en esports, com una reivindicació social i mediàtica que està tenint molta efervescència en els últims anys i que esperem, perquè encara no hem aconseguit gran cosa, esperem que aquesta lluita continuï, que tingui un reconeixement i una atracció d'audiència, que és el que tot està implicat. El que no sabem és si tota aquesta repercussió que ha tingut en els últims temps és fruit de la sensibilització i el convenciment personal i social i que tots comencem a creure, o si és conseqüència de que aquesta repercussió implicaria qualsevol crítica o qualsevol jardí masclista implicaria una disrupció, el que podria implicar un discurs poc cuidat i respectuós. I com deien elles, per exemple, després de molts anys s'esperen, a les jugadores de la selecció se les va tractar de niñates, pel fet que jo crec que tenien ganes de descarregar sobre això. Mil gràcies a tothom, gràcies per venir, gràcies Toni, gràcies Víctor per això. Gràcies Laia Bonals, periodista d'Esports de l'Ara, gràcies Laia Coll, periodista de RAC1. I ara sí, si us plau, un aplaudiment ben fort per elles. Moltíssimes gràcies.